Al llarg de tot aquest matí de dilluns, tècnics de l'empresa pirotècnica i operaris locals han realitzat els treballs relacionats amb l'espectacle del castell de focs d'artifici. Més de 1.000 quilos de pólvora i uns 4.000 dispars durant 20 minuts han servit per acomiadar la Festa Major de Sant Roc 2010 a Malgrat de Mar. Un espectacle que pràcticament no s'ha volgut perdre ningú i ha omplert la platja del centre del municipi. Thank you.